Aquest cap de setmana arrenca una de les cites musicals amb més tradició a Barcelona, Barnasants, el Festival de la Cançó d'Autor. Dani Flaco dona el tret de sortida a l'auditori a gairebé 3 mesos de concerts, en un cap de setmana on també sonaran Quico Alcèlio, El Noi i El Mut de Ferreries. Passem de la música al teatre, perquè el llibre de Montjuïc, Pere Arquilloé, es converteix en un enemic del poble. El clàssic d'Henrik Ibsen convida a reflexionar sobre el poder de l'economia per sobre de la veritat i la salut pública, a través del cas d'un metge que descobreix que l'aigua del balneari, font de riquesa del poble, està contaminada. El Museu Picasso continua amb la celebració del seu 50è aniversari, en aquesta ocasió amb una mostra del mig segle d'exposicions que hi han passat. El Museu Picasso 50 anys a Barcelona ens convida a recordar les 79 exposicions temporals que han difós tant l'obra de Picasso com d'altres artistes relacionats amb ell. Per acabar, us convidem a passar un vespre carregat de màgia al Teatre Aquitània, amb l'espectacle Vintage del mag Edgar. A través dels fantasmes d'un mag i del seu ajudant, condemnats a passar l'eternitat fent màgia, viatjarem a altres èpoques i coneixerem una manera de fer trucs a l'estil clàssic. Tot això i molt més és el que us espera a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana!